Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Ahir acabarem la vesprada amb núvols d'evolució en zones de l'interior de la Comunitat Valenciana que, com estava previst, quedarem molt lluny de la Safor. Tinguem algunes precipitacions concentrades a les comarques més interiors de València i també en punts de Castelló que fins i tot tocarem la mateixa línia de costa. Començarem fent un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat per veure eixos núvols associats sempre a la borrasca que està situada a la zona de l'Atlàntic, deixen el cel més cobert de tot el nord de la península, però sí tenim eixos núvols que de vesprada avançaran des de l'interior cap a la costa i acabaran tocant també zones de litoral. Encara en les pròximes hores, eixa perturbació anirà enviant-nos franges de núvols que afectaran sobretot el nord, el ponent, el centre de la península, però encara també veiem eixos núvols que a hores d'ara es troben situats a la zona d'Albacete, a la zona de Terol, en punts de Castella-La Manxa, que en les pròximes hores avançaran també cap a la Comunitat Valenciana. En el canal visible veiem com de matí hem tingut una barreja de núvols alts afectant les zones de l'interior, alguns núvols baixos en punts de la costa, i ahí tenim eixos núvols que en les pròximes hores podran deixar ruixats a les comarques més interiors de la comunitat. Les pluges d'ahir de vesprada queden resumides molt ràpidament, quantitats al voltant de 3, 4, 5 litres a la comarca de Serrans, al Regó de Muz, quantitats al voltant d'un litre, també a la part alta de Serrans i a la província de Castelló, en punts de l'interior, quantitats al voltant d'aixòs 2 litres per metre quadrat de Toràs, de Vistabella, de Vilafranca, de Morella, d'Altura, 4 litres van caure a l'embassament d'Ull d'Icona i precipitacions ja molt dèbils en zones de litoral de Castelló, 1 litre a Borriana, també a la ciutat de Castelló i 2 litres a Benicarló, apenes 1 litre va caure a Vinaròs. Les temperatures mínimes d'esta passada nit han pujat lleugerament, les més baixes al voltant d'aixòs 8 graus de fredes, també de Vistabella i es nou de Vilafranca, de Jèrica, del Toro o de Demuz. Ja la resta de temperatures en punts de l'interior, al voltant dels 10, 12, 13 graus i al centre entre els 13 i els 14 a la costa no han baixat en tota la nit dels 15, 16 o 17 graus. Així a la Safor, en presència d'alguns núvols, les temperatures mínimes no han baixat des de 17 graus a Gandia, a Oliva o a Bellreguard. 16 graus assegura temperatura mínima de la Font d'en Carròs, 15 hem tingut a Dor i 13 de temperatura, 3 graus més alta que la d'ahir a Barx. Pel que fa a la previsió, l'horatge marcat a partir de les pròximes hores, a partir de demà del ponent. Fem una breu pausa i de seguida ho comentem. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
de la xinca marcat per aquest centre de baixes pressions que, situat a la zona de l'Atlàntic, té tendència ja a desplaçar-se de cara als pocs dies. Per fi s'ha decidit a manejar-se del seu lloc i si els dies el tenim situat així a l'Atlàntic, demà vindrà a situar-se el centre de baixes pressions just més o menys damunt de Galícia, enviar-nos franges de núvols i sobretot destacar l'entrada de vents de ponent o vents de lleveig que així a la Comunitat Valenciana sempre fan pujar les temperatures. Els fronts de núvols apenes tocaran de refiló les comarques més centrals o molt les comarques interiors de la comunitat. Les temperatures es mantindran elevades. El mapa de 1.500 metres d'altura per demà dijous es mostra l'exoterma de 15 graus encara damunt la Comunitat Valenciana i amb aixòs vents de ponent les temperatures baixaran a l'oest del centre, però fins i tot podien pujar així al nostre territori. En aquestes condicions, demà els fronts de núvols continuaran circulant d'oest a est de la península, afectant les zones de més al nord, la part del ponent peninsular. Les precipitacions també avançaran cap a la zona més central i segurament o no plourà o plourà ben poca cosa a tota la zona de la part oriental d'Andalusia, del sud-est o de l'est peninsular, amb temperatures que no patiran massa canvi. Així a la Comunitat Valenciana, demà un dia que començarà amb alternança de núvols i clars, cada migdia no descarte ja alguna precipitació de caràcter dèbil en les zones més interiors, on el vent bufarà del sud-oest, a la mar bufarà fluix de xaloc, la mar estarà tranquil·la i de vesprada anirà imposant-se aquest vent de ponent o a partir de migdia fent pujant les temperatures i també de vesprada cal esperar ruixats més probables a les zones de l'interior, fins i tot alguna tronada al límit entre Terol i Castelló. Els vents de lleveig a la zona de centre del sud giran a ponent ja al llarg de la vesprada. De fet, les temperatures màximes previstes per demà donen valors ja pròximes als 30 graus en bona part del litoral del sud de Castelló, de València, d'Alacant i a les comarques més centrals les temperatures també continuaran entre els 26, 27 o 29 graus. Sembla que divendres el vent de ponent mantindrà les temperatures elevades a les zones de litoral, temperatures que de nou podran aproximar-se als 30 graus. Algun ruixadet podrà caure a partir de migdia en punts de l'interior on tindrem pas de núvols i ahir baixaran les temperatures. I si estan fent plans per al cap de setmana, tant dissabte com diumenge, recuperem l'estabilitat pràcticament a tota la Comunitat Valenciana. Ara bé, de vesprada quedarà una miqueta d'inestabilitat com per fer créixer núvols en zones de muntanya de Castelló i València i deixar algun ruixat o alguna tronada de vesprada. Pujaran les temperatures dissabte, especialment per l'interior, podran baixar en punts de la costa amb l'entrada de vents d'origen marítim i diumenge més o menys el mateix. Temperatures sense canvis, especialment caloroses al centre del dia. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.